Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes al Fòrum Social Pere Tarrés al País. Benvinguda, consellera, i de més companys de la taula. Tot i que encara no se'ns permet o no semblava prudent recuperar els tradicionals dinars en l'alberg Pere Tarrés, sí que avui recuperem una certa presencialitat amb aquest format híbrid, no? I, a més, tenim el goig de celebrar en aquesta primera edició del curs els 15 anys del Fòrum Social Pere Tarrés. Alguns ens sembla ahir, però ja fa 15 anys que venim fent aquestes trobades. Per tant, és un doble motiu de goig per a l'organització i, sobretot, d'agraïment a les persones que ens sou fidels i que veniu participant habitualment en aquest tipus d'actes. En el col·loqui, moderat, com sempre, pel Tomàs del Clos, hi haurà un espai per a les preguntes que podreu formular en directe les persones que esteu a la sala i, a través del xat, les persones que ens esteu veient a través de la plataforma Zoom. Vosaltres podeu anar introduint ja, conforme us suscitin, en el xat del software, anar introduint les qüestions que vulgueu que després es traslladin a la consellera. Ens indiquen, a més, que si voleu comentar i seguir el fòrum a través de Twitter, ho podeu fer amb l'etiqueta coixinet Fòrum Pere Tarrés, tot junt, i que d'aquesta forma podeu participar-hi. Consellera, fa poc vareu prendre possessió d'un càrrec del qual els que avui seguim aquest fòrum i, sobretot, les persones més vulnerables de la nostra societat tenim forces expectatives posades. Ens diuen que venen, a més, temps de recuperació econòmica. Com el manà al poble d'Israel, nosaltres esperem aquests fons Next Generation. Hi ha promeses legislatives que alguns ens inquieten en alguns àmbits. Coneixeu molt bé el món social per responsabilitats anteriors i, per tant, estic convençut que compreneu aquestes pinzellades. En aquesta celebració del 15è aniversari del fòrum, teniu avui l'oportunitat de compartir amb actors privilegiats la vostra opció de govern. Escoltem, però, primer l'amic de la Fundació i testimoni de compromís amb els més febles, Enric Canet, que farà la presentació vostra. D'acord? Moltes gràcies. Bé, abans de la presentació em fa sempre per un cantó que la Violant m'ho hagi demanat, perquè penso que és una persona que admiro moltíssim i que fa temps, no?, des que va ser directora general, que tenim relació. I la Fundació Pere Tarrés, que ara recordava, jo era del Servei de Colònies de Vacances del Consell Permanent quan vam fer el salt a Numància. O sigui, jo encara vaig estar, era un criu, a Avinyó, i amb el meu permanent vam saltar a Numància. Aquí encara queda el Joan Batlle per allà, que estàvem encara en reunions per allà quan érem del mateix, d'esplais diferents. Bé, els que, com jo, porteu uns quants anys en el món del tercer sector, ja coneixeu la Violant. M'estalvio els tractaments protocolaris, dels quals no crec que li agradin gaire. Però segurament a moltes i molts us sorprendrà, com m'ha passat a mi, que la Violant Cervera fos directora general d'Acció Cívica i Comunitària menys de 2 anys. I em sorprèn perquè el treball conjunt que vam fer amb unes quantes entitats, entre elles la Fundació Pere Tarrés, va ser molt intens. Alguns de vosaltres hi vau ser-hi presents. La Violant li va tocar aterrar l'esperit lliure del Xavier Garriga, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i aquesta va ser una de les seves grans virtuts. Va seguir el treball que s'havia engegat, encara que fos d'un altre partit, virtut que trobem sovint a faltar les entitats socials a la gent dels partits polítics. I la segona virtut, colze a colze amb el teixit social. Una altra virtut que trobem a faltar en els partits polítics perquè quan guanyen eleccions ja creuen que tenen la solució a tots els problemes sense consultar. I també dins de les pròpies entitats, que ens costa no anar a la nostra pel benefici de tots. I ho fem pel propi benefici.
Va ser un temps complicat perquè estàvem immersos en la crisi econòmica, amb una direcció general que no tenia quasi bé pressupost. I, malgrat tot, va tirar endavant la llei del voluntariat, el Congrés Europeu de Voluntariat i donar suport al Marketplace i al treball comunitari. I va entomar la manera de treballar d'en Xavier Garriga, endreçant-la. Costava gaire. En això, Violant, vas tenir la sort de confiar en un equip amb el Marc al teu costat i el nostre. La Violant es va trobar en un món nou, del qual coneixia poca cosa. Potser és una debilitat, però es pot transformar en oportunitat si s'acompanya de la capacitat que té d'escoltar, d'assumir que no ho sap tot, una virtut que trobem a faltar també en els càrrecs polítics, i de dir-ho sense embuts. Que cal preguntar, que cal confiar en la gent que en sap. Una cosa era ser directora general, Violant, però avui la Violant Cervera ha assumit la responsabilitat d'una de les conselleries més complexes, si no la que més, penso. Perquè conjuntament amb Educació i Salut tracta directament amb les persones. I ho ha assumit amb un canvi de nom. I el nom fa la cosa. Drets socials. Em va confessar l'altre dia que no havia estat cosa seva, però que li agradava el canvi. I jo crec que a les persones que som aquí també ens agrada. Perquè és una qüestió de drets i no de benestar ni d'atenció. És assumir que qualsevol persona té drets i el primer d'ells a la vida, en dignitat i justícia. I en aquest cas té un gran avantatge. Els drets estan promulgats. Els tenim escrits. L'únic que cal és poder-los garantir. I no és una qüestió de diners solament, però se'n necessiten. Perquè dret vol dir igualtat. I la línia que seguim en el món i en el país és de l'increment de les desigualtats. I compensar-les exigeix diners. Però per garantir els drets no és qüestió de lleis en primer lloc, sinó de sensibilitat. I jo confio en aquesta gran virtut que té la Violant. Després, l'aplicació en paper ja tindrà el seu equip, en el qual s'ha buscat gent de molta confiança i que sap que li diran les coses. O sigui, gent del sector, haurem de lluitar amb el seu equip i això no és fàcil. Dic que té unes virtuts necessàries, a més de la sensibilitat, prèvies a qualsevol capacitat tècnica. Primera virtut, nascuda a Lleida, a la terra ferma, on segueix vivint. Una dona de la terra que no ha perdut mai les arrels, defensora aferrissada del món rural. Defensora dels drets socials de tota la diversitat de territoris de Catalunya. Conscient del centralisme abusiu de Barcelona i de la manera que nosaltres tenim de fer. Des d'aquí i de veure les coses. I que estem convençuts que és la mateixa a tot arreu. I viure a Lleida vol dir hores d'anar i venir, de pensar mirant per la finestra la terra i les seves gents. Segona, llicenciada en Filologia Hispànica i a la vegada independentista. Per tant, no dogmàtica. Sí que molt tossuda. I per a ella és blanc quan és blanc i negre quan és negre. Tercera, i això ho ha dit una amiga i col·laboradora seva, i que em sembla molt interessant. És una persona transparent i d'una peça, lluitadora i defensora del que creu que és just, amiga incondicional dels seus amics, que ha arribat on és començant de ran carrer i que el que ha assolit ho ha fet treballant dur i persistentment. I jo afegiria que no es casa amb ningú, que no espereu prebendes especials. Però també s'hi afegeix la seva gran limitació. Avui li heu fet el pitjor que li podíeu demanar, que ens faci un discurs. No li agraden les paraules grandiloquents. No li agrada ser el centre de l'atenció. La Violant no és oradora i tampoc s'hi mata. Com haver d'estar treballant en un despatx. És una persona de la curta distància, de tocar de peus a terra. És una persona propera, senzilla, que escolta i ho practica, però tossuda. I com que a més sí que m'agrada parlar a mi i potenciar el meu ego tant de mascle, per acabar dic Violant que no ho tens gens fàcil. Que el món no està pels drets,
però sí per l'assistencialisme, per seguir tenint gent discriminada que serveixen per molts dels comportaments de la gent que fent d'un natius ja justifica la desigualtat i també de les entitats que de vegades ens va bé mantenir les diferències per durar-nos nosaltres com a entitats i que, a més, ens lloïn la feina que fem. I, en segon lloc, que el treball fent costat a les persones és complex i, sobretot, a molt llarg termini, que no es veuen resultats gaire aviat, que és difícil fer-lo posant-se al seu nivell i no des de dalt, com ho acostumem a fer, que és molt difícil fer-lo assumint la seva pròpia energia i no imposant la nostra. En això et caldrà parlar molt amb la gent que en sap de debò, que en el nostre país n'hi ha molta, i no a tants egos que també corren molts. I moltes hores mirant per la finestra anant i tornant de Lleida. I en darrer terme, allò que és la teva grandesa, la teva gran humanitat. No n'hi ha prou, però és el primer pas, i la sensibilitat. I seguint el que deia Salvador Espriu, no esperis mai deixar record, car ets tan sols la més humil de les servidores, el desvalgut i el qui sofreix, per sempre són els teus únics senyors. Que així sigui, Violant, els teus i els nostres. Bé, ja veureu que el benvolgut amic Enric tampoc no m'ho ha ficat fàcil, perquè ara una altra de les característiques és que soc bastant sensiblona i ara més aviat em vindria de gust doncs plorar una estona. Moltíssimes gràcies per les teves paraules. És veritat, moltes de les coses que he dit, doncs, evidentment, les comparteixo. Soc una persona, i darrerament ho estic dient força sovint, però és que és veritat. Vull dir, soc una persona que soc molt pràctica i almenys el pas que puguem estar, doncs, en aquesta conselleria, jo amb tot el meu equip, el que sí que intentarem és posar les bases per poder endreçar, doncs, una mica més això que comentaves, no? Soc, doncs, que sigui una obsessionada de l'ordre, però m'agrada l'ordre, perquè crec que és la millor manera, doncs, de treballar d'una manera fàcil. Per tant, moltíssimes gràcies per les teves paraules i moltíssimes gràcies a tots, doncs, per la vostra assistència. Moltíssimes gràcies a la Fundació Pere Tarrés per haver-me convidat a fer, doncs, aquesta xerrada, a participar en aquest fòrum social, celebrant 15 anys. Abans, quan parlàvem amb el Josep, li comentava, no?, que recordo que vaig venir justament acompanyant el conseller Cleries i que, de fet, també va presentar, doncs, l'amic Enric. Per tant, moltíssimes gràcies, doncs, per haver-me convidat, i també moltíssimes gràcies al Tomàs per la gestió del col·loqui, doncs, que farà en posterioritat. L'Enric ha comentat algunes coses que per mi són importants. És veritat, només vaig ser directora general durant gairebé 2 anys, no va arribar a 2 anys, però molts de vosaltres que em vau conèixer en aquella època, la veritat és que creeu escola i entreu dins de les persones amb moltíssima força, i és molt difícil després, doncs, marxar del vostre cercle i del vostre entorn. Vaig fer grans amics en aquella època, amics que, doncs, en aquests moments també estic veient en aquests moments, i espero que el meu pas, doncs, per la conselleria serveixi perquè us puga donar un cop de mà per la feina que feu, l'agraïment que és infinit, no com a consellera, sinó com a ciutadana, doncs, que us faig a tots vosaltres, i espero que puguem treballar plegats. Per tant, doncs, ara, doncs, us ho explicaré. La idea de la conferència és explicar-vos una mica quines són les línies de treball del departament. El departament és un departament gran. Jo, com sabeu, doncs, hem assumit també les competències d'habitatge. Han marxat les competències de treball, però han vingut les competències d'habitatge, i crec que és important poder-vos explicar quines són les línies d'actuació, doncs, per aquesta legislatura, per poder-les compartir i poder-les anar treballant plegats. Per tant, doncs, començaria una mica, doncs, amb aquesta conferència, no? L'augment de la pobresa i la desigualtat és una de les realitats més crues de la crisi econòmica de l'any 2008, i és la que ens va deixar. En pocs anys vam passar d'un creixement desmesurat a un enfonsament de l'economia i de la destrucció de molts llocs de treball,
fet que va comportar un estroncament dels projectes de vida de moltíssimes persones. Malgrat que aproximadament a partir del 2019 es dibuixava una certa situació de creixement econòmic estable, la desigualtat no tornaria a les xifres anteriors de l'any 2008 i les dades relatives al risc de pobresa portaven 3 anys consecutius de creixement. I davant d'aquesta situació, com tots sabem, durant el primer trimestre de l'any 2020 va esclatar la pandèmia de la Covid, un any terrible que cap de nosaltres podrà oblidar. Un any en què la pandèmia ha tingut un impacte devastador en la salut, en l'economia i en la vida de moltíssimes persones, afectant directament a àmbits tan diversos com els serveis socials, el treball, els ingressos, l'educació, el manteniment de les xarxes relacionals o el subministrament d'aliments. Un any que ens ha passat factura, no només a totes les regions i països, sinó que ha passat factura als drets humans, ja siguin econòmics, socials, culturals o civils. La Covid ha entrat directament en les esquerdes i fragilitats de la nostra societat i ha mostrat la debilitat del nostre sistema en la defensa dels drets i la protecció de les persones. I ha provocat que tots i totes ens haguem sentit vulnerables i que haguem hagut d'aprendre a viure amb incertesa. Però és innegable que les conseqüències més devastadores de la pandèmia han recaigut sobre aquells col·lectius que ja es trobaven en una situació de vulnerabilitat, com per exemple la gent gran i les persones amb discapacitat, la infància i la gent jove, les dones i les famílies monoparentals, les persones en situació d'atur de llarga durada o les persones sense llar. Aquests col·lectius han estat els més afectats perquè han vist multiplicades les dificultats que ja arrossegaven. Aquests col·lectius cal afegir que s'hi han afegit nous perfils en una situació de vulnerabilitat social, com les persones que treballaven en els sectors molt dinàmics i variants com el turisme, la restauració, els serveis, que han vist com a poc el temps els canviava la vida perquè la Covid impactava de forma molt directa en la seva iniciativa laboral. I dins d'aquests sectors cal dir que les dones han estat especialment perjudicades, com mostren les dades de l'atur. L'any 2020 ha finalitzat amb 497.611 persones aturades a Catalunya, el 55% de les quals són dones, per no parlar també de les dones que es dediquen als sectors de les cures, les cures i de la llar i que subsisteixen segons l'economia submergida. Els resultats de l'enquesta de condicions de vida de l'any 2020, que es va publicar el passat mes de juliol, ens mostren unes dades molt preocupants. Si l'any 2019 la taxa de risc de pobresa o d'exclusió social se situava en el 23,6%, l'any 2020 aquesta xifra ha augmentat 2,7 punts i se situa en el 26,3%. Més de 2 milions de persones es troben en aquesta situació a casa nostra. A més, tots els components de la taxa AROPE mostren un clar empitjorament comparats a l'any 2019. La taxa de pobresa passa del 19, que estàvem al 19,5%, al 21,7% de l'any 2020. I la baixa intensitat del treball passa del 8,3 al 9,8 i la privació material severa del 5,7 al 6,2. Les dades ens mostren que els col·lectius més castigats per la pobresa són la infància, que puja gairebé 3 punts, les persones migrades, que ha crescut més de 8 punts, les persones grans, que han augmentat més de 6 punts, i a més no podem obviar que més del 50% de les persones aturades també estan en situació de pobresa. L'enquesta també mostra com els indicadors són desiguals i s'han eixamplat, de manera que el 10% de la població catalana té moltes dificultats per arribar a final de mes i no pot afrontar despeses imprevistes. El 13,9% de les llars catalanes han hagut de demanar ajuda a familiars, amics o entitats que afronten la cobertura de les necessitats més bàsiques. Davant d'aquestes dades, hem de ser humils i conscients i reconèixer que la pandèmia ens ha posat davant del mirall i ha fet evident que ens cal enfortir el nostre sistema de protecció social. Ens ha fet adonar-nos de les nostres debilitats estructurals i que hem de donar una resposta ràpida i potent per resoldre les urgències d'ara, però que, sobretot, hem de ser capaços d'afrontar els reptes de futur que tenim davant i repensar com volem que sigui el nostre sistema de protecció social.
És per aquest motiu que el Govern de la Generalitat ha apostat per la creació del Departament de Drets Socials, per fer que els serveis socials esdevinguin el veritable quart pilar de l'estat del benestar. La Conselleria de Drets Socials neix amb l'objectiu principal de garantir que totes les persones puguin desenvolupar el seu projecte vital amb garanties i igualtat d'oportunitats, des del bressol fins al final de la seva vida. I ho farem treballant en polítiques d'habitatge i d'inclusió social, d'acció social i comunitària, els drets de la infància i l'emancipació dels joves, drets de les persones amb discapacitat i en polítiques adreçades a fomentar l'autonomia personal. Perquè apostem fermament i treballem per promoure una política d'inclusió social estratègica, integrada i avançada, que sigui capaç de donar resposta a les problemàtiques socials, també a les sorgides en l'actual context de crisi social i econòmica i que afecten a una part molt important dels nostres ciutadans. En el context actual, crec fermament que hem de potenciar el caràcter transversal, plural i col·laboratiu entre els diferents actors, administració, entitats, món local i agents socials, per consolidar estructures generadores de reciprocitat, de confiança i d'implicació, a fi d'intervenir de manera preventiva i proactiva en l'entorn més proper i de la comunitat. Però hem de ser conscients que a Catalunya no disposem de totes les eines polítiques que voldríem per treballar i per ser un país equitatiu. I cal posar de manifest el tracte injust en què ens sotmet el govern de l'Estat en quant a la voluntat de recentralització de competències i a la manca de finançament suficient, com per exemple, i tots vosaltres ho sabeu, la llei de la dependència. En aquests moments l'Estat està aportant un 15% quan la Generalitat aporta el 65% i la resta, doncs, els ciutadans a través del copagament. També pel que fa a la nostra capacitat legislativa i de la meva etapa de diputada al Parlament en vaig ser protagonista, amb recursos constants al Tribunal Constitucional de les lleis aprovades al Parlament o lleis que fan des del govern, des del Congrés dels Diputats i que són absolutament recentralitzadores. Per posar només alguns exemples, la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones que va suspendre uns articles que per nosaltres eren fonamentals que parlaven del dret al treball, les polítiques de treball. L'Agència Catalana de Protecció Social, una agència per unificar i gestionar les prestacions socials a Catalunya. La sentència del Constitucional sobre el nostre recurs per demanar la gestió i el traspàs de l'ingrés mínim vital. El Decret Llei 17-2019 del 23 de desembre de mesures urgents per la millora de l'accés a l'habitatge. O la Llei 11-2020 del 18 de setembre de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendament d'habitatge. Però tot i que les mancances competencials i pressupostàries a què ens sotmet l'Estat, el Govern de la Generalitat continuarà amb el sistema de protecció social que prioritzi l'atenció a les persones i que millori la qualitat de vida dels ciutadans de Catalunya. T'ofereixo oportunitats laborals, accés a l'habitatge, salut i a la protecció social. I en aquest sentit, des del Govern, tenim l'oportunitat i la responsabilitat de dotar de més recursos i de més eines els serveis dedicats a les persones amb més dificultats. Alhora, l'acció social en el territori i en el treball en xarxa conjunt ens és indispensable i ens ha de marcar la proactivitat davant dels reptes, problemes i oportunitats socials que sorgeixin, ja que l'evolució de les necessitats i de les demandes socials canvia constantment i des del govern hem de ser capaços de donar respostes als diferents reptes que se'ns plantegin amb l'impuls d'accions claus que blindin drets i garanteixin una recuperació justa per tota la població. Una de les prioritats del departament serà l'enfortiment del tercer sector social del nostre país, puntal bàsic de la nostra societat amb qui hem col·laborat i col·laborarem en el dia a dia en l'atenció a les persones, en l'atenció social. Com sabeu, l'any 2015 es va aprovar la llei del voluntariat, que ens ha permès endreçar i potenciar el suport i acompanyament que fem a les entitats. I un dels compromisos que establia la llei era aprovar una nova llei de foment de l'associacionisme, que permetés protegir i potenciar les associacions d'aquest país i que formen part indissoluble del teixit social i de l'ADN de Catalunya. Una de les eines més potents de què disposa el departament és la xarxa d'equipaments cívics i les oficines d'atenció al ciutadà. Volem que els equipaments cívics esdevinguin agents transformadors dels barris i de les ciutats a través de l'impuls del treball comunitari i del treball en xarxa.
i treballarem per la inclusió i contra l'aïllament de la gent gran de la mà del Consell de la Gent Gran de Catalunya per evitar la solitud no desitjada i impulsarem polítiques transversals de suport i de protecció i de promoció. Volem enfortir els serveis socials. En primer lloc, hem de fer que els serveis socials esdevinguin el quart pilar de l'estat del benestar i avançar cap a un sistema universal centrat en la persona i la seva interacció familiar i comunitària mitjançant el desplegament del pla estratègic dels serveis socials i també de la millora del contracte programa dels serveis socials amb els ens locals. I tot i que els recursos i les xifres són importants, cal assenyalar també que el pla estratègic comptarà amb un canvi de paradigma del sistema, ja que suposa actualitzar i flexibilitzar els models d'atenció a les persones i permetre així donar més pes a l'acció comunitària i a la prevenció. En aquest sentit, dintre del marc del pla estratègic, desplegarem el nou model d'acció comunitària inclusiva, transformant la intervenció comunitària i potenciant aquesta perspectiva com a estratègica. Sobretot, també volem millorar el rol dels professionals del sector, dotant-los de millors eines i de millors condicions per poder desenvolupar les seves tasques. En aquest sentit, també tramitarem el projecte de llei de concertació social, una llei que ha de permetre garantir la qualitat de tot el servei d'atenció a les persones. En aquests moments tenim un decret que regula la concertació, però aprovarem l'avantprojecte de llei. Una altra de les eines que tenim importantíssima i que ens vam dotar com a país és la renda garantida. És una de les principals eines que tenim per fer front a la pobresa. En aquests moments arriba a 168.000 beneficiaris, només el nombre més elevat de beneficiaris des que es va aprovar la llei. La setmana passada, justament, es va reunir la Comissió de Govern de la Renda Garantida, formada per la Generalitat, els sindicats, patronals, professionals, entitats socials i locals, on s'analitzarà els requisits de la renda garantida i les possibles millores per poder-hi incorporar. Veiem que ja fa 4 anys d'aquesta renda i és el moment d'avaluar-la i d'analitzar en què ha fallat, quines són les seves virtuts i com podem fer per poder arribar a més persones necessitades. Una altra és la relació que tindrem amb l'ingrés mínim vital, tal com ja vam denunciar el ministre Escrivà, la reunió que vam mantenir el passat 23 de setembre. Considerem que la sentència del Tribunal Constitucional és una involució i un atac a les nostres competències. Però amb aquesta decisió són les persones qui realment en surten perjudicades, ja que augmenta la burocràcia i la tramitació es dificulta. Per aquest motiu, reiterem la necessitat del traspàs de la gestió de l'ingrés mínim vital, perquè considerem que la gestió de proximitat milloraria la seva aplicació i milloraria les condicions de vida de les persones en situació de vulnerabilitat. També ens permetria encaixar millor l'ingrés mínim vital amb la renda garantida. Una altra de les nostres prioritats són els infants, adolescents i els joves, un dels grups de població més afectats per les conseqüències socials i econòmiques de la pandèmia. Per poder garantir el dret dels nostres infants i adolescents a poder viure una vida digna i amb igualtat d'oportunitats i aprenentatges compartits, hem de garantir que els nostres infants i adolescents el dret a ser ciutadans i ciutadanes de ple dret. Per això, combatrem l'augment de la pobresa infantil en el marc de l'Estratègia Catalana d'Erradicació de la Pobresa. A més de combatre la pobresa infantil, ens és imprescindible abordar la situació que tenen a veure amb el benestar emocional dels infants i joves del nostre país. Per aquest motiu, des del govern, elaborarem el Pla Específic de Salut Mental Infantil i Juvenil, amb especial atenció al suïcidi juvenil i els trastorns alimentaris, ja que les dades d'afectació de la salut mental dels infants i joves de casa nostra són cada cop més preocupants. I per fer-ho, ho farem conjuntament amb el Departament de Salut. D'altra banda, desplegarem a tot Catalunya el model d'unitat integrada d'abordatge als abusos sexuals infantils, el Barnahus, que és un nom irlandès, la traducció és la casa del nen, habilitant 13 serveis a tot el territori. Aquest model promogut pel Save the Children aglutina en un únic espai diferents recursos i un equip multidisciplinar per evitar que les víctimes hagin de recórrer a diverses instàncies que intervenen en aquests casos, ja siguin comissaries, jutjats. I ens proposem de posar l'infant en el centre de les atencions. A més, elaborarem un nou pla integral de la infància i de l'adolescència que tingui connexió amb el Pla Nacional de la Joventut 2022-2023.
Aquest tindrà propostes transversals en l'àmbit de l'habitatge, l'ocupació i l'educació i potenciarem la xarxa d'emancipació juvenil a través de les oficines joves. Abans d'acabar aquest apartat dels infants i dels joves, permeteu-me que faci un agraïment molt especial a tots els professionals del lleure. El compromís, l'esforç i la professionalitat del sector en activitats segures en plena crisi sanitària. El lleure educatiu a Catalunya és signe d'identitat, de vinculació amb l'entorn i és l'extensió necessària del procés d'aprenentatge dels infants, adolescents i joves del nostre país. És un espai d'educació no formal, però educació en definitiva, en major i en majúscules, d'una educació que cada cop entenem més des d'una perspectiva de 360 graus. La implementació dels diversos dispositius conjuntament amb el Departament de Salut han permès garantir que el lleure fos aquest estiu un espai segur, cribatges massius en tars als participants de les activitats, punts de vacunació pels monitors i el dispositiu amb la Creu Roja per atendre casos postsospitosos. Aquests elements, sumats al més important, el grau de compromís indiscutible dels monitors i monitores i la responsabilitat del sector en el compliment dels protocols, ens han permès tenir una incidència 9 vegades menor que les mateixes franges d'edat en el conjunt de la societat. Les dades del lleure educatiu en la campanya d'estiu han estat molt bones. 440.000 participants avalen la seva importància i més en un context on el lleure ha esdevingut un espai de canalització emocional i de salut mental per a molts infants i joves després de molts mesos de confinament i quasi nul contacte social. El lleure és un dret, sí, i és un dret durant tot l'any. I hem de treure l'etiqueta d'estiu i posar-li d'educatiu. I la pandèmia també ha evidenciat la importància del lleure educatiu al nostre país i la necessitat que tingui un major reconeixement. És un servei essencial. Un altre dels reptes del departament serà treballar en el nou model d'autonomia personal, atenció a les persones amb discapacitat i a les persones amb dependència. L'actual departament es guiarà per la universalitat dels serveis socials, l'atenció centrada en les persones, la preservació dels seus drets i llibertats individuals, oferint els serveis necessaris per tal que puguin desenvolupar el seu pla de vida. El fracàs de la llei espanyola d'atenció a la dependència en termes de manca de finançament estatal i de burocratització genera la necessitat de canviar de paradigma per poder atendre les persones des de la seva prevenció, per poder crear contextos inclusius i comptar amb suports més flexibles i adaptats a les necessitats de cadascú. La manca de finançament que comentàvem anteriorment de l'Estat. Des del Departament de Drets Socials volem potenciar les capacitats i garantir el dret a decidir de les persones amb discapacitat o de les persones amb dependència a viure com i on vulguin i decideixin. Per això elaborarem un nou model de protecció de l'autonomia personal i d'atenció a les persones amb discapacitat. I fixeu-vos que parlo d'un nou model, no d'una llei d'autonomia personal, que seria segurament més llarga de fer. Creiem que és una de les nostres assignatures pendents i la volem fer amb la màxima rapidesa. A més, estem treballant per agilitzar els procediments, reduir les llistes d'espera i augmentar i reorganitzar el finançament dels serveis d'atenció per a aquesta autonomia. Com a país, hem de repensar com hem d'atendre la gent gran, les persones amb discapacitat i les persones amb trastorns mentals i addiccions que requereixen una atenció de llarga durada. En aquest sentit, juntament amb el Departament de Salut i comptant amb el món local, crearem l'Agència d'Atenció Integrada Social i Sanitària com a eina gestora del conjunt dels recursos sociosanitaris. L'agència, a banda d'assegurar una atenció integrada a les persones, ens permetrà realitzar una planificació conjunta i alinear les estratègies dels serveis socials i sanitaris. Aquesta agència pretenem o volem que depengui del Departament de Drets Socials, perquè entenem que aquestes residències, quan parlem del model de residències, han d'estar, són la casa de les persones, no són hospitals, i per tant han d'estar ubicades doncs, a la seva casa, que és el Departament de Drets Socials. D'una banda, aprovarem el nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya i el Pacte Nacional pel Dret de les Persones amb Discapacitat, que suposa l'adaptació normativa i d'acció del govern a la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides. Un altre repte que abordarem des del Departament de Drets Socials és l'envelliment i el sobreenvelliment de la població.
Aquest és un fenomen de la nostra societat que incrementarà exponencialment al llarg dels pròxims anys i hem de continuar adaptant les polítiques cap a la promoció de l'autonomia, cap a un envelliment actiu en l'entorn domiciliari i en la lluita contra l'aïllament, el maltractament i la solitud. Hem de fomentar l'accés de la gent gran a les noves tecnologies, promoure la formació en xarxa i les aplicacions. La pandèmia també ha provocat que moltes persones, ja hi eren, però encara ha augmentat, que moltes persones doncs, sense llar o en situació de precarietat laboral han passat a tenir en aquests moments moltíssimes més dificultats. Entre març i novembre del 2020, els nous equipaments d'emergència oberts a Barcelona han atès aproximadament unes 1.500 persones, de les quals fins al 45% no dormien al carrer abans d'accedir a aquest recurs, sinó que provenien d'altres situacions de precarietat i d'exclusió residencial, com poden ser situacions d'infrahabitatge, relloguer d'habitacions o estades en cases de familiars o d'amics. Per fer front a aquesta situació, durem a terme programes per erradicar el sensellarisme amb els quals ens proposem millorar l'atenció a les persones sense llar i aportar solucions residencials com el Housing First o el Housing Led. L'habitatge és també una, com comentava, de les competències que tenim en el departament. Entenem que l'habitatge, i estem satisfets que, de poder tenir les competències d'habitatge, perquè entenem que l'habitatge és un dret bàsic i essencial, i és per aquest motiu que hem de garantir l'accés i la permanència de l'habitatge de les persones que estan en situació de més vulnerabilitat. Avui, la diferència entre el preu de l'habitatge i els ingressos familiars s'ha incrementat encara més a causa de la pandèmia, perquè són més les llars que tenen menys ingressos a causa de la pèrdua de feina o per la reducció de salaris, mentre que alhora les despeses derivades de la llar s'han mantingut o han crescut en aquests temps i tots estem veient com, per exemple, està el preu de la llum. A més, des de que es va restaurar la Generalitat, els diferents governs han treballat activament en la dotació de serveis i en la remodelació de barris que van sorgir al llarg del segle XX a Catalunya sense una deguda planificació urbanística. Ara, amb l'arribada dels fons europeus, s'obrirà una oportunitat única per actuar en els diferents edificis d'habitatges, en aquells i molts altres barris de les nostres ciutats. Un cop s'acabi la distribució dels fons durant aquest trienni 21-23, cal estar preparats per donar continuïtat a aquesta feina de modernització, perquè els nostres habitatges siguin més eficients i també més accessibles. Per això, dins d'aquest mandat també impulsarem una nova llei de barris que doni prioritat no tan sols a les actuacions en els edificis d'habitatge, sinó que accentuï la seva voluntat de cohesió social, treballant adequadament els programes comunitaris i mantenint, això sí, la transformació i la innovació en els nostres edificis com a objectiu central per revertir la degradació que pateix el nostre parc residencial. També aprovarem en breu el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge, que inclou la planificació per als propers 15 anys. Actualment, la Generalitat disposa d'un parc públic de lloguer social de tan sols l'1,7% i el nostre objectiu és arribar al 7% i situar-nos en la mitjana europea, tal com recull el pla. També impulsarem el nou Pla Nacional d'Habitatge, el principal objectiu del qual és millorar l'accés a l'habitatge dels col·lectius més vulnerables i amb més dificultats i posar especial atenció en l'emancipació dels joves. Per fer-ho, ampliarem el parc d'habitatge de lloguer social i lloguer assequible amb un mínim de 5.000 habitatges. Reforçarem els ajuts per evitar la pèrdua de l'habitatge. Potenciarem la prevenció per evitar el risc de desnonaments i apostarem per eines de mediació per poder-lo reduir. Impulsarem el programa Reallotgem, incorporar-lo al paquet de mecanismes estructurals que tenim per evitar desnonaments de famílies vulnerables mitjançant la mediació amb la propietat. Modificarem els protocols de llançaments judicials a través de la coordinació amb el departament amb els departaments de la Generalitat, els serveis socials i el Tribunal Superior de Justícia i aprovarem el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge per donar compliment al mandat de solidaritat urbana consistent en tenir el 15% del parc destinat a polítiques socials en 20 anys. I actuarem també contra el despoblament rural. Per tant, a diferència de la crisi del 2008, ara tenim una finestra d'oportunitat. Els fons europeus, l'arribada de recursos des d'Europa, esdevindran una injecció que ens ha de permetre aquest canvi de model que abans he explicat.
No és objecte de la conferència d'avui, però l'objectiu d'aquest departament és que els fons europeus serveixin per l'acte com a accelerador d'aquest canvi, amb intervencions en camps com la millora de l'accessibilitat en equipaments i també de les seves pàgines web i de les apps d'equipaments especialment públics que donen serveis socials, noves tecnologies per l'atenció a les persones amb dependència o discapacitat que han de promoure la vida independent i destinarem gairebé 60 milions d'euros a l'autonomia personal, nous espais residencials de llarga durada per a col·lectius vulnerables, nous espais que seran o de construcció o bé de remodelació per a gent gran, persones amb discapacitat, i aquí destinarem una partida de 200 milions d'euros a la rehabilitació d'edificis, aquí destinarem una partida d'uns 550 milions d'euros a la construcció d'habitatge social en règim de lloguer en sòl públic, que s'hi destinaran 160 milions d'euros. Des del Govern de Catalunya, des de la Generalitat, continuarem reclamant el traspàs de tots els fons europeus i més capacitat de decisió per poder-los adaptar a les necessitats del nostre territori. Sabem que no ens en sortirem, però almenys poder incidir el màxim possible en els fons que pertoquen a la Generalitat i també en aquells diners que s'ha reservat l'Estat per fer polítiques també dels diferents departaments. En conclusió, treballarem per construir un país de benestar amb drets i oportunitats per tothom, que esdevingui un dels països més avançats d'Europa i la garantia dels drets socials. Un país que ofereixi una vida digna a tothom i lluiti contra les desigualtats, ajudant els que més ho necessiten. Un país on la gent gran, les persones amb discapacitat, puguin viure on i com vulguin, amb independència, dignitat, i poden exercir els seus drets i les seves capacitats. On tots els infants i adolescents tinguin la igualtat d'oportunitats respecte dels drets més bàsics, així com també el dret de viure en família. Un país que ajudi els joves a emancipar-se perquè puguin construir el seu projecte vital. Volem augmentar les oportunitats per fer possible l'emancipació juvenil i dotar el país d'un sistema de polítiques juvenils que ajudi a trencar la bretxa i la desigualtat que el col·lectiu de joves pateix avui. Des del departament volem anar més enllà i volem situar els drets socials al centre de totes les polítiques per contribuir a ser una societat capdavantera que no deixi enrere a ningú. Com a govern, hem d'apostar per marcs de vinculació entre igualtat i diversitat i per aquest motiu ens cal enfortir i prioritzar les polítiques d'infància i de lluita contra la pobresa infantil, les polítiques d'emancipació juvenil, les polítiques en suport, en model de suport a la família i les convivencials, l'accés a l'habitatge, la inclusió social, la població adulta, les polítiques de cura integrals a les persones grans i polítiques d'envelliment actiu i amb drets i polítiques d'equitat intergeneracional. I aquest recorregut no el volem fer sols. Volem estar al costat de la gent per escoltar les seves necessitats i reivindicacions. I volem estar al costat del sector, al costat del sector que continua treballant i continua treballant plegats per fer de Catalunya un país on els somnis personals puguin fer-se realitat. Moltíssimes gràcies. Bé, ara és l'hora del debat. Avui la fórmula és híbrida. Per un cantó, les persones que estan aquí a la sala, el tràmit per demanar intervenir és aixecar la mà d'una manera visible. I recordar que es tracta de fer preguntes, no noves conferències, diguem-ne. I després m'arribaran pel xat, que ja m'han arribat, preguntes que traslladaré a la consellera. Hi ha alguna petició inicial? Aquí n'hi havia una. I esperi un moment, al davant. Hola, bon dia. Soc Manuel Martí, president de l'Associació de Discapacitat Visual Catalunya. Gràcies per la seva intervenció, consellera. Nosaltres portem quasi 27 anys a Catalunya i els últims 10 anys hem vist un retrocés evident, no? Ara mateix no entenem per què la llei d'accessibilitat que es va aprovar el 2014 per majoria absoluta de tot el Parlament encara no està funcionant ni ha sortit ni el reglament ni la normativa, no? Quan no entenem per què, no? Tampoc entenem perquè no surti la llei de tercer sector. Sembla ser que altres autonomies, que no tenen aquesta estructura que tenim a Catalunya, ja tenen aquesta llei i aquí no disposem. El tema molt important és el tema de les subvencions convenis.
Conti considera que la meva tradició et dedica el 50% de temps a burocràcia, 50%. I, evidentment, no fa la seva feina, el tindria que fer, que és atendre a les persones cegues i en baixa visió que hi ha a Catalunya. No? Però intento, ja dic, no sé, a més estem al mes d'octubre, considera, encara no hem cobrat ni un duro de la Generalitat. Eh? Jo des del mes de gener estic pagant nòmines, salari i tot. Estem a l'octubre i cobra l'Ajuntament fa 3 mesos i ni sanitat, ni benestar social, ni ningú departament de la Generalitat encara ha donat ni un sol euro de la subvenció del 2021. No? Després, una cosa molt important, consellera, jo li vaig demanar una entrevista només entre vostè al Parlament perquè al govern, perquè estic acostumat als últims 10 anys que els consellers reben al cap quasi de 2 anys, no? I promeses fetes per tots ells, perquè han sigut sempre molt bones paraules, eh? Des de l'època ja de Clarías, de Neus Munter, Capdevila, inclús la Capdevila que era encara anterior, han fet promeses que no s'han complert, no? I això ens ha portat una deuda històrica molt important a l'entitat i que no estigui fent la cosa que tenia, com per exemple només la formació de tota la societat envers la discapacitat. Eh? Consellera, a Catalunya els informàtics no estudien accessibilitat de pàgines web. Els arquitectes no estudien accessibilitat. Li dic per a mateix el meu robot que va acabar la carrera d'arquitectura i no ha estudiat en cap assignatura l'accessibilitat. A Volgat hi trobes línies de metros, carrers, autobús. Bueno, autobús ja estan bé, no? Però déu-n'hi-do com el que ens manca, no? Jo sempre dic que Catalunya és el país més avançat del món en accessibilitat, i ho som, consellera, eh? Però ens falta molt, les barreres mentals. I les barreres mentals només es treuen mitjançant la formació. Nosaltres portem 20 anys, va haver molts anys que fèiem, vam fer milers d'estudiants amb aquesta direcció. Bologna va contemplar que era obligatori que tots els estudiants europeus estudien de discapacitat. Han passat més d'11 anys, els 6 nosaltres fent han desaparegut del mapa i Bologna, cap universitari català, estudia l'accessibilitat. Ni psicòlegs, metges. Consellera, un oftalmòleg no sap seure una persona cega. És lamentable veure els metges catalans que quan hi arriba la seva consulta no saben ni tan sols fer-me seure a la cadira. No saben saludar-me. Em saluden i estan amb la mà estesa esperant que jo reaccioni quan jo no sé quin tipus de som estan fent. És bastant lamentable això. Tot això són promeses fetes. Eh? El que ell em va dir, Manel, no et preocupis, que farem la formació de tots els nens de Catalunya. El Res Marell també va dir, Manel, farem tota la formació de tots els nens catalans. Han passat més de 10 o 15 anys, en alguns casos, no? Encara els nens surten de l'ESO i, probablement, quan em volen cruzar el carrer, m'empenten. Quan un taxi em vol agafar, em vol entrar al seu cotxe, m'empenten contra la cadira. Quan el que tinc que fer és posar-me la mà damunt de la porta i oberta, jo diria, però és bastant lamentable que perdoni, els discapacitats que som els semillotants... Insisteixo en la petició, no, però es petició que es concreti amb una pregunta. Bueno, la pregunta és tot aquest tema, la llei de dependència, el tema de la llei de sector, la llei d'accessibilitat, i a veure si fem la formació de que la Generalitat empenti la formació de tothom. És a dir, volem que tots els nens de Catalunya coneguin el que és la discapacitat. Bé, moltíssimes gràcies. De fet, especialment en la seva part de la seva intervenció, no puc dir-li que no estic més que d'acord. Vull dir, estic d'acord en que com a país ens falta molt, tenim molts problemes i manques d'accessibilitat i també segur que com a administracions. Per això els hi comentava que una de les partides que destinarem als fons europeus hem decidit justament dedicar-la a, que són 20 milions d'euros, en temes d'accessibilitat i no només accessibilitat motora, per entendre'ns, o motrius, sinó que també accessibilitat en aquesta que vostè justament comentava, eh? Totes les pàgines web, especialment les webs que donen serveis i que donen serveis a les persones, han de ser accessibles, pàgines web, les apps, i li puc garantir que des del departament treballarem perquè almenys les pàgines web que afecten els serveis socials perquè tothom en pugui gaudir, doncs seran accessibles. Em parlava sobre la llei del tercer sector, és veritat, és un tema que està sobre la taula. En aquests moments doncs, la conselleria no té les competències per poder fer aquesta llei. La llei i el tercer sector doncs, depèn de la conselleria de treball, però em costa que també estan treballant en aquest sentit. Em parlava també sobre les subvencions i sobre els convenis, el retard a l'hora de fer els pagaments. En som conscients, no puc més que demanar-los disculpes. És veritat que la configuració del nou govern amb el qual ha suposat una partició dels diferents departaments doncs, ha dificultat alguna part d'aquestes tramitacions. Quan vam arribar doncs, ja estaven resoltes fins i tot també doncs, algunes de les subvencions. No podem arreglar el passat, això és evident. El que sí que podem fer és comprometre'ns a futur perquè les subvencions, les resolucions de les subvencions surtin a començament d'any perquè en som conscients que
Nosaltres els demanem perquè creiem en la col·laboració amb el tercer sector, però és evident que vosaltres com a tercer sector heu de tenir les garanties de que les tasques doncs, que esteu desenvolupant doncs, poder-les executar tenint ja el compromís dels diners que venen del departament. La línia de subvencions, la famosa COSPE, l'hem ampliat en 5 milions d'euros. Sabem que algunes entitats doncs, han patit especialment la resolució d'aquesta convocatòria i el marge que teníem era petit, però vam posar més diners damunt de la taula. En aquests moments, els diners que hem destinat a les subvencions i a les entitats és gairebé de 60 milions d'euros. I bueno, l'únic que podem fer és doncs, això, l'any que ve ser més resolutius i més àgils a l'hora de treure les convocatòries perquè us hi pugueu presentar i també nosaltres a l'hora de resoldre. No sé si li heu respost totes les preguntes. Ah. Sí. Són molt interessants i jo li agraeixo. I en aquest sentit, que això m'he descuidat de respondre-li, se va aprovar una llei d'accessibilitat, que és una llei pionera, jo crec que almenys arreu d'Europa, i estem a punt de treure ja el decret que ha de regular doncs, justament aquesta llei. I vaja, jo crec que en breu passarà ja per govern. Per tant, hem anat lents. La llei era una llei molt complexa que afectava molts sectors, moltes persones, molts col·lectius diferents i no ha estat fàcil, però un dels compromisos del departament serà treballar justament en els temes d'accessibilitat i ja mirarem també de poder treballar més també en els temes formatius que li reconec que té tota la raó. Moltíssimes gràcies. Online? D'acord. Gràcies. Online hi ha més d'una pregunta al voltant d'un mateix tema que reunificarem amb una única, bàsicament de periodistes, i és arran de les informacions sobre el Consorci de Serveis Socials i les irregularitats aparents d'alguns contractes que han estat fins i tot acceptades per la intervenció de la Generalitat i el Síndic de Greuges. Quina és l'opinió de la consellera sobre aquests contractes? Bé, sí, avui ha aparegut unes informacions al respecte publicades per un mitjà de comunicació. Dir-los que, de fet, la informació surt justament d'uns informes de la Intervenció General de la Generalitat. Tots els departaments estem sotmesos a la Intervenció General de la Generalitat, les quals fa, si detecta doncs, alguna incidència o alguna irregularitat, doncs el que fa és aportar les seves recomanacions. Em consta, per la informació que tenim en aquests moments, doncs, que moltes de les recomanacions doncs, ja estan subsanades, que eren recomanacions algunes força tècniques. Nosaltres, com a departament, com no pot ser d'una altra manera, el que estem és subjectes a aquesta intervenció de la Generalitat i, per tant, estarem amatents de qualsevol dels informes. El Consorci de Serveis Socials de Barcelona és un consorci amb entitat jurídica pròpia, participada al 60% per la Generalitat i per l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, té entitat jurídica pròpia. No obstant això, com tots els consorcis, també estan sotmesos a la intervenció de la Generalitat i el que farem doncs, és això, seguir les recomanacions que ens posa la pròpia intervenció. Aquesta persona sí? No? Vostè havia aixecat la mà? Bon dia. S'absent, no? Sí? Jo volia fer-li una apreciació i una pregunta. Em dic Mònica, tinc dos nens afectats del trastorn de l'espectre autista, un amb un 87% de discapacitat i un amb un 83% de discapacitat. Jo i la meva amiga hem vingut, estem afiliades al sindicat de mares amb discapacitat. No li estranya que les mares curadores acabem afartades de tanta promesa i ens acabem organitzant nosaltres mateixes? Això és el primer. I el segon, han fet
vostès una apreciació parlant de que Catalunya, jo de petita havia gaudit d'això, perquè he sigut nena de cau, nena de cau. És pionera amb el teixit d'educació amb el lleure. Què passa amb l'educació del lleure per nens amb necessitats educatives especials? Què passa amb els adolescents que necessiten lleure adaptat? Què passa amb el lleure adaptat que és suspès sine die, sense previ avís? Què passa amb aquestes beques que es donen i de sobte desapareixen perquè la pasta s'ha terminat? Què passa amb aquestes beques i amb aquestes activitats que als 18 anys s'acaben perquè els nostres nois s'han curat? Què passa? Perquè el meu fill és igual de dependent als 18 anys menys un dia que als 18 anys més un dia. I no puc més que recolzar la intervenció d'aquest senyor, perquè el diagnòstic que es va fer amb els nens es va fer als 2 anys i en 10 anys, ara en tenen 17, no ha canviat absolutament res en tot el que té a veure amb la problemàtica dels nens amb el trastorn de l'espectre autista i de totes les malalties que estan dintre de l'entorn de l'espectre. I de tot el que té a veure amb això, dícese assistent personal, dícese llei de dependència, dícese accés a vivendes tutelades. Vostè no les ha anomenat? No les ha anomenat? Consellera, disculpi'm, però haig de dir-ho. Què passa amb nosaltres? Durant la Covid, fuim la cola de tota aquesta crisi, perquè vam ser la cua. No hi havia res. I ho estem creant nosaltres. Però és que a mi no em paga ningú. Disculpi'm. I gràcies. No, no, en primer lloc, no, jo no li he de disculpar de res. En qualsevol cas, sóc jo la que m'hauria de disculpar. Jo no l'he de disculpar de res, sinó que en qualsevol cas, jo com a representant en aquests moments de la Generalitat, li he de demanar disculpes jo a vostè i a totes les persones que en aquests moments, doncs, no tenen a la seva disposició recursos que per mi són bàsics, fonamentals, i que l'únic que li puc dir és que en aquests moments estem treballant els pressupostos i una de les prioritats del departament, dintre del poc o molt que puguem arribar a tenir, serà justament posar més recursos per la dependència i per la creació de places públiques, però especialment per la creació de places públiques de les persones amb discapacitat. Crec que com a societat no ens podem permetre que hi hagi famílies com la seva, que en aquests moments doncs, tenen dificultats per poder atendre doncs, a les persones que més pateixen. En aquests moments les que més pateixen són les persones que tenen algun tipus de discapacitat. I només li puc dir que en la mesura del possible nosaltres el que farem serà treballar en aquesta línia. Sé que en breu el seu col·lectiu ens hem de trobar doncs, amb la, justament tinc aquí la secretària d'Afers Socials, amb l'Anna Figueres, doncs ja ens vam posar en contacte amb una de les seves representants aquest diumenge mateix i ens posarem a treballar perquè de debò que el que volem com a departament és poder ajudar a totes les persones i quan diem que ningú es quedi enrere vol dir ningú es quedi enrere. Els que tenen... Digue'm. Sisplau, en tot cas... Sí. Aquest estiu, reconec que aquest estiu ha estat un estiu complex, complicat, eh? I tot i que hem fet els possibles, i especialment les entitats de lleure, hem fet els possibles per ser un estiu una mica normal, no ha estat un estiu normal. És veritat que es van haver de, no sé si es refereix a aquestes, jo sé que es van haver de suspendre algunes activitats perquè la Covid ha arribat i ha arribat d'una manera estranya i algunes es van haver de suspendre doncs,
d'un dia per l'altre, perquè de fet la variant Delta va arribar també d'un dia per l'altre i ens va agafar a tots plegats, a contrapeu, a l'estiu a Manlleure, però també una altra vegada a les residències de gent gran. Per tant, el que hagi pogut passar aquest estiu, més enllà de demanar disculpes, jo crec que tots plegats vam intentar treballar amb la màxima diligència per poder garantir en aquell moment la salut amb el tema Covid. Per tant, és un parèntesi per entendre'ns, però qualsevol altra dificultat, jo crec que la podem abordar i parlar-ne i treballar-la doncs per l'any que ve, que esperem que almenys pugui ser un any normal on no ens afecti a tots plegats la Covid, perquè al final també acaba generant molts desajustos que nosaltres tampoc no voldríem, ni nosaltres ni tampoc el propi sector. Per tant, parlem-ne per l'any que ve i l'estiu, parèntesi, amb Covid, doncs bé, jo crec que tots plegats van fer el que en aquells moments doncs podia estar en les nostres mans. Per resumir, preguntes una mica semblants que es formulen online. Vostè ha parlat d'una sèrie de projectes a curt, mitjà termini. De cara al pressupost del 2022, quin increment té previst per fer front, diguem-ne, a projectes més immediats? La veritat és que en aquests moments estem treballant també en el pressupost. El pressupost encara no està tancat i dintre del pressupost també hi afegim tots els diners que arriben pel fons europeu. Em sap greu, però no els hi puc concretar. El que sí que podem concretar és que hem d'aprovar una sèrie de temes. Per exemple, el contracte programa amb els ens locals, que necessita doncs unes partides determinades, i el que sí que els hi puc avançar és que una part de l'increment del pressupost anirà destinat a places per persones grans, places persones amb malalties mentals o persones amb discapacitat. Ens queden 6 minuts per concloure l'acte. No podem acceptar mirar més preguntes, tenim present que també hi ha online. Moltes gràcies, consellera, per la seva exposició. Jo només voldria, abans de tot, felicitar la iniciativa de treballar pel benestar emocional de les persones i tot el tema de la salut mental. Vostè ha dit als nostres joves amb trastorns de l'alimentació, tentatives de suïcidi, és a dir, és molt preocupant. I el fet que des de la conselleria sigui un dels seus principals focus d'atenció, doncs per nosaltres és molt d'agrair. Jo el que sí que, i quan em refereixo al PREC, li voldria dir, sé que s'està treballant per un referent únic comunitari des de l'àmbit de salut. A mi m'agradaria que es pogués visualitzar la figura de l'educador social i del treballador social. Són dues professions que, malgrat que portem molts anys ja treballant, són poc visibles a nivell de mitjà de comunicació, visibles a nivell de tot el que s'està fent, que s'està fent molta bona feina, no? Llavors, si aquests referents que treballen de manera socials i salut poguessin també tenir incloure no només el perfil del psicòleg, sinó també el perfil de l'educador social i del treballador social en el territori, seria perfecte, perquè treballaríem ja des de l'escola, serveis socials i salut, des d'una manera molt proactiva, prevenint l'absentisme escolar, treballant en les famílies, treballant en el territori, buscant-li recursos per quan a la tarda no tenen on estar ni amb qui estar, no? I d'alguna manera tot això treballaria pel benestar ja des de la infància a tota l'adolescència i tenint en compte totes les dificultats que hi ha, no? Llavors, doncs això, que tinguem l'educador social i el treballador social. Per tant, seria un prec. I moltíssimes gràcies per la seva exposició, que ha sigut molt clara i molt endreçada. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. De fet, mentre ara es parlant, també pensava que ens hem deixat algun tema, com per exemple la famosa cartera de serveis, que no la dèiem, i sé que fa 10 anys que no s'ha tocat i també un dels compromisos és que la tocarem, per tant, obrirem la cartera de serveis i almenys, i això jo vaig anunciar quan vaig comparèixer al Parlament, almenys, i ho vaig demanar als grups parlamentaris, almenys en aquelles parts en les quals estiguem tots d'acord, doncs avancem i actualitzem les parts en què estem d'acord i que no ens encallem en aquells temes que potser no arribem a un acord. Nosaltres estem de debò molt esperançats
segurament l'única cosa bona que ha tingut la pandèmia pel que fa referència doncs, als departaments és que tant el Departament de Drets Socials com el de Salut hem vist clar que hem de treballar d'una manera conjunta. Aquest pla de suïcidi, de fet, és més aviat del Departament de Salut, però la voluntat de crear, i de fet ja hem fet un parell de reunions, o sigui, no us estic comentant, el tema de l'agència no és un tema que dius, ui, farem una agència, no, ja estem treballant en la creació d'una agència integrada de salut i sanitària que no només ha de treballar a través de les residències, que és l'evidència que ens ha fet veure a tots doncs, que havíem de treballar conjuntament, sinó que, l'agència vol treballar en tot el que és el nou model d'autonomia personal. Per tant, moltíssimes d'aquestes iniciatives que doncs, estan una mica a cavall entre els dos departaments, intentarem treballar-los conjuntament perquè estem convençuts de que si es treballa conjuntament doncs pot sumar sempre multiplica i el que farem serà això. La relació amb Salut i amb el departament és excel·lent, vull dir, jo crec que les dues conselleries anem molt alineats en aquesta línia i els dos consellers estem plenament convençuts de que el projecte estrella almenys d'aquesta legislatura pel que fa referència almenys al nostre departament i també al seu ha de ser la creació d'aquesta agència amb mirada àmplia per poder ajudar doncs, a ficar en un mateix espai doncs, tots els serveis que avui en dia doncs, es donen amb la voluntat aquesta, que sumar sempre multiplica. Per tant, gràcies per les seves aportacions. Tindrem oportunitat també de fer-ho. Vull dir, com comentava l'Enric, a mi m'agrada treballar d'una manera mancomunada. De fet, al Parlament s'ha creat, diguéssim que el Parlament és una altra, però va ser a iniciativa, perquè ho vaig demanar en una compareixença, doncs un grup de treball per treballar tot el tema també de l'autonomia personal, perquè entenc que ells podran fer des dels grups parlamentaris doncs, la seva tasca, doncs, fent vindre en compareixences doncs, les persones que consideren oportú i per poder treballar conjuntament el que fem des del govern, també amb la feina que es pugui fer al Parlament. Per tant, ens trobaran sempre amb les orelles ben obertes per escoltar qualsevol aportació que pugui anar en benefici doncs, de tots. Bé, online hi ha una pregunta que ve d'un representant de FEDAIA. La qüestió és, vol saber la vigència del pla de millora del sistema d'atenció a la infància i l'adolescència que es va aprovar i treballar l'anterior mandat amb l'acord dels agents del sector. Quina és la situació d'aquest pla? Val. Molt bé, doncs ara hem comentat al secretari que sí que el pla va endavant i que per tant el tirarem endavant a futur. Sí, sí. Dues darreres preguntes. Hola, bon dia, consellera. Gràcies per les seves paraules. Jo em dic Cristina Molins, formo part també del Sindicat de Mares amb Diversitat Funcional. Llavors jo tenia dues preguntes. Una en referència al Pla Nacional d'Habitatge. Volia preguntar si es contemplen vivendes compartides en espais comunitaris per persones dependents, independentment del nivell de suport que tinguin, que necessitin, posant, com ha dit, en primer lloc, l'atenció centrada en la persona, cosa inviable en residències perquè estan massificades, fent ús de la prestació d'assistent personal o de l'agència del voluntariat. No? Així com també tenir molt present el paper que, o sigui, aquest rol que podria ser fet, el de suport a la llar, independentment de la dependència de la persona, del nivell de suport que necessiti, per educadors socials, integradors socials, terapeutes ocupacionals, inclús el col·lectiu d'infermers. Després volia fer una altra pregunta en referent al nou model d'autonomia personal. Si es tindria contemplat en aquest nou model vincular el que és la prestació d'assistent personal per autonomia personal, vida comunitària i independent, dintre de l'àmbit laboral, perquè actualment l'assistent personal una vegada passen a etapa laboral ja sembla que no tenen opció a tenir vida comunitària amb aquest assistent, només amb trasllados. El meu parer és que tota persona, independentment... Perdoni, pot concretar la pregunta? Sí, perquè estem fora de temps ja. Sí, perdó.
independentment que treballi o que estudiï, té dret a tenir una vida comunitària. O sigui, aquest nou model ho contemplaria. Gràcies. Quan parlem d'un nou model d'autonomia personal i parlem del nou model, i per això he insistit en dir que preferim parlar del nou model més enllà d'arribar a fer una llei, perquè crec que pot ser més, pot ser fins i tot més ràpid, és perquè nosaltres entenem que tenim una urgència per poder crear aquest nou model d'autonomia personal. Quan en la meva intervenció, que ja ho veig que ha estat molt, no concretat massa totes les polítiques que volem dur a terme, sinó que senzillament ha fet una pinzellada genèrica perquè el departament és molt gran, una de les prioritats o una de les principals prioritats a banda de l'agència és justament aquest nou model. I quan dèiem que nosaltres el que volem és que tothom pugui viure on i com vulgui, ens referim justament amb això. I quan parlem, el que passa és que molts cops quan parlem de l'autonomia personal sempre ens ve al cap només la gent gran, però no estem parlant només de gent gran, sinó que també estem parlant amb persones que tenen algun tipus de discapacitat, perquè en som conscients que al llarg de la vida tant els ciutadans normals com les persones que tenen algun tipus de discapacitat no tenen la mateixa discapacitat o les mateixes necessitats al llarg de la seva vida. I el nou model el que ha de preveure és justament això. Nosaltres el que volem és desresidencialitzar, o sigui, per entendre'ns, arribar a la residència quan ja no pots estar a casa amb els teus, amb les teves prestacions. El nou model ha de permetre això, sempre i quan vulgui, la persona i les famílies. Hi ha persones que potser no, que preferirien viure doncs, des del primer moment en una residència. Però com que nosaltres entenem que la majoria de les persones el que volen és poder viure amb els seus en espais, com vostè comentava, que pugui haver espais compartits que facilitin aquesta autonomia, la pretensió d'aquest nou model d'autonomia personal porta implícit això. Mentre puguis i vulguis, puguis estar a casa, mentre puguis i vulguis, puguis estar en espais compartits amb comunitat i amb les ajudes necessàries i quan ho necessitis o vulguis, puguis anar a un espai residencial perquè necessites altres característiques. La pandèmia ens ha ensenyat això, les residències, la majoria de les persones que avui en dia estan a les residències o és gent que fa molts anys que hi són o gent que hi van perquè ja no poden viure soles a les seves llars i per tant necessiten estar en un espai on tinguin l'atenció sanitària o terapèutica necessària, ordinària, doncs més urgent. I el nou model ha de permetre això. I és un nou model que no farem sols. Per això els hi he parlat dels dos camps de treball. Un, a través del treball que puguem fer com a departament i l'altre, el que es pugui fer al Parlament amb els grups parlamentaris i amb les aportacions de tothom, perquè el que volem és que sigui un pla que serveixi i que serveixi a tothom o a la majoria de la gent possible, tenint en compte de que el problema segurament que hi ha doncs, amb la dependència és que hi ha moltes casuístiques diferents i, per tant, hem de ser capaços d'arribar a la majoria, almenys, de les necessitats. Bé, estem abusant de la benevolència horària de la consellera. Darrera pregunta, sisplau, formulada en brevetat. Hola, buenos días, señora consellera. Soy Manuel Faje, secretario de Políticas Públicas de Comisiones Obreras. Gracias por la exposición y sobre todo gracias también por haber hecho una referencia a los trabajadores y trabajadoras que prestan los servicios sociales, porque estaremos de acuerdo en que sin unos trabajadores y trabajadoras en condiciones y dignificados, como le decían antes, difícilmente se prestan buenos servicios. Por eso le plantearía que desde el departamento la posibilidad de que, y sabiendo las competencias que tiene, se intervenga para ayudar a resolver los conflictos que en este momento se tienen en el mundo laboral y que algunos llevan encallados desde hace mucho tiempo. Y una pregunta concreta, porque otra ya la han hecho, la de presupuestos que le iba a hacer, ya la han hecho, pero sí que desde Comisiones Obreras hace años que llevamos reclamando la creación de un Instituto Catalán de la Dependencia y la Autonomía Personal. Usted nos ha planteado que la creación de esta agencia, no sé si será homologable o no, pero nos gustaría ver cómo podemos participar y saber cómo para ver si con esto se concreta lo que nosotros planteamos. Obviamente seguir reivindicando la necesidad de este Instituto Catalán de la Dependencia y la Autonomía Personal. Gracias. Completament d'acord amb el que comentava dels treballadors. Jo en soc plenament conscient de les dificultats del sector i, a més, en soc plenament conscient de la injustícia que, de vegades, els professionals que treballen en l'àmbit social doncs, tenen unes retribucions i professionals que treballen
del mateix, però en l'àmbit sanitari potser en tenen unes altres, en soc plenament conscient. Ens agradaria poder-ho anar solucionant i des de la consciència i de les possibilitats que en tinguem, almenys, vull dir, ja com a mínim reconec, vull dir, que tenen tota la raó i que jo que soc funcionària, a més, no entro dintre del meu cap, doncs, segons les coses no entro dintre del meu cap, el que passa és que doncs, hi ha vegades que no és tan fàcil poder-les solucionar. I sobre l'Institut Català de la Dependència, no sé, jo crec que l'agència està per crear, podria ser un substitut perfectament d'aquest doncs, institut, no ho farem sols, insisteixo que nosaltres hem començat a treballar i a ficar les bases per començar a treballar, però el projecte serà participat entre tots els actors perquè segurament de la meva etapa també de passar amb el Parlament, jo sóc una ferma defensora dels consensos perquè crec que si qualsevol iniciativa que fas doncs, té el màxim de consensos possibles, també tens més garantia que perdurin en el temps perquè després els canvis, vull dir, de fet l'Enric m'ha definit bé perquè les coses que s'han estat fent bé fins ara i jo he trobat moltes iniciatives doncs, que estan molt bé doncs, al departament, evidentment nosaltres les continuarem i d'altres, bueno, encara no he trobat cap allò que digui ostres, aquesta no m'agrada gens, sinó que potser sí que com que soc més ordenada les intentarem ordenar i les intentarem i les desplegarem, però i el tema de l'agència jo crec que és una oportunitat, està per crear i estem treballant i per tant demanarem també la vostra col·laboració i els vostres suggeriments perquè si creem una eina amb la qual tots ens hi sentim còmodes, professionals, món del dret social, món de la salut, doncs ens anirà bé i ens sortiran segur guanyant els ciutadans. Bé, a mi em toca ja per concloure els agraïments a vostès per haver participat al fòrum, demanar disculpes perquè no he pogut tramitar totes les preguntes que s'han formulat des d'internet, però el temps és el temps. Agrair, òbviament, a l'Enric la presentació i a la ponent la seva intervenció en aquest fòrum. M'ha agradat molt la definició de l'Enric de la consellera com humil servidora. Espero que aquesta humil servidora tingui molta sort en la seva feina. Res més. Gràcies, consellera. Interessant la sistematització que heu fet i l'empatia amb les intervencions que hi ha anat havent a la sala. Faria un darrer comentari, no? En un entorn prou ric, com el que estem, és excessiva i inexplicable el pes de l'economia financera que ens condiciona amb qüestions tan quotidianes com és el tema de l'electricitat, que a més al·ludeix en un percentatge significatiu impostos, que sembla que a més és impossible que pugui pagar un 15% d'impost de societats, quan alhora es manifesten unes necessitats en moltes persones, en molts àmbits tan vulnerables de la nostra societat, com les que hem escoltat en els testimonis de moltes de les persones que han intervingut. Això està fora de l'abast de la conselleria, però penso que és la veritable qüestió de fons a la que la nostra societat hauria d'acabar donant resposta, no? I per acabar els emplaçaríem el proper 23 de novembre, que tindrà lloc el proper Fòrum Social Pere Tarrés, en el que ens dirigirà la paraula el senyor Víctor Meseguer, director del Social Economy Europe, i que ens oferirà una visió sobre l'economia social en el marc europeu. Tornarem al format exclusivament virtual perquè el senyor Meseguer té l'oficina a Brussel·les i en aquests moments està ultimant el Pla d'Acció Europea de l'Economia Social que presentarà la Unió Europea aquest proper mes de novembre. Pensem que pot ser una oportunitat excepcional d'escoltar en primícia el projecte que sobre l'economia social té la Unió Europea i de poder-ho tramitar en un dels seus actors privilegiats. Per tant, si s'ho volen anotar, proper 23 de novembre i, com sempre, rebran la comunicació. I reiterem, moltes gràcies, consellera, i a les altres persones que han participat. Moltíssim. Moltes gràcies a vosaltres i, de fet, a la vostra disposició per, si alguna qüestió doncs, ha quedat per respondre, doncs, segur que ens trobarem en altres ocasions. Moltíssimes gràcies.